Molt bé. Aquesta no és una consulta mèdica normal. Alberto Bonet, veí de Sant Jordi, s'ha convertit avui en el primer pacient del nou hospital de Can Misses. Les noves instal·lacions disposen de maquinària més moderna i d'una major capacitat per atendre més pacients. Bon dia, el nou hospital Can Misses arranca en 7 especialitats i està previst que la resta de serveis s'hi vagin traslladant d'aquí a finals d'any. Tot d'una, hi serem en directe per veure com marxa aquest primer dia i també hi serem a Magaluf, Neus. Així és, el Consell Assessor de Turisme i l'Ajuntament de Calvià es reuniran de manera extraordinària dijous que ve a les 9 del matí per mirar de posar fre a les actituds incíviques de determinats turistes. La reunió arriba després de la difusió d'un vídeo enregistrat a locals de Punta Balena on es podia veure concursos sexuals. Hotelers de la zona confirmen que durant tot el cap de setmana s'han produït contactes intensos amb comerciants i govern per mirar d'aturar la imatge dolenta que s'està transmetent del nucli. I reunió important també la que s'està produint en aquests moments a Ciutadella. El cap de la Protecció Civil de Ciutadella i el cap de la policia local es troben reunits per elaborar un informe sobre la seguretat de les festes de Sant Joan. L'Ajuntament del municipi ja ha dit que esperarà a tenir aquest document per pronunciar-se sobre les acusacions de presumptes mancances al dispositiu de seguretat. Recordem que una dona de 66 anys va morir a causa d'un accident durant el joc d'esplat. Entra en vigor el Pla de Garantia Juvenil del Govern Central. Des d'avui, tots els joves d'entre 16 i 25 anys que no treballen ni estudien es poden inscriure en aquesta pàgina web. Per les empreses que els contractin podran estalviar fins a 1.800 euros a les cotitzacions de la Seguretat Social. Es calcula que a les Illes hi ha 22.000 joves menors de 25 anys que ni estudien ni fan feina. Comencen les obres per reduir els renous de l'autopista. Les barriades palmesanes del Rafal Vell són Fortesa, Son Oliva i Can Capes. Els operaris han començat avui a fer les feines prèvies per instal·lar-hi les barreres acústiques. Les pantalles tindran una altura d'entre 2 i 5 metres. Està previst que estiguin enllestides l'abril de l'any que ve. I comencen també les obres per millorar les comunicacions a Son Cervera. L'objectiu és assegurar la recepció de la televisió digital terrestre als veïnats de la zona. Els afectats asseguren que duen 6 anys lluitant amb els problemes de recepció del senyal. I el veler més gran del món ha arribat avui de matí a Palma. És el Fedov, un buc escola rus. Va salpar de Sant Petersburg el passat mes de març i avui ha atracat al dit de l'oest. Quedarà fins dimecres. A bord viatgen al voltant de 100 cadets russos que aprofitaran aquests dies per conèixer Mallorca. En la costa hay sal, pero nosotros, los salineros, vamos a los islotes. ¿Qué son los islotes? Las pequeñas islas que hay en la costa. A remo, tu, mig. Bé, i també a la mà trobant converses com aquesta. Des d'avui, IB3 Televisió us acosta a la gent de la mà. Una diversitat de personatges que ens duran el dia a dia de la mà balear. El programa s'estrena avui, a les 10 de la nit. I en els esports, bon dia. Els despatxos de Son Bibiloni treuen fum quan falta només una setmana perquè el Mallorca comenci la pretemporada. Les gestions se li acumulen a Miquel Àngel Nadal. Una de les més avançades és la del davanter Manuel Arana, que podria convertir-se en el pròxim fitxatge del Mallorca. L'ex del Recre hauria refusat una oferta de renovació amb el seu antic equip i ara s'apropa a l'Illa. Qui encara no coneix el futur és Kevin. El Mallorca encara no li ha dit res i el jugador assegura que està trist amb el club i encara espera una cridada. I dia de porters a la primera divisió. El Barça acaba de presentar Claudio Bravo, mentre que el mallorquí Miquel Àngel Moyà ja s'ha posat a les ordres del Cholo Simeone. Rafael Nadal s'ha despert com a número 2 del tennis mundial després de la victòria de Djokovic a Wimbledon. I avui veurem com el campió del món de ciclisme en pista, Albert Torres, s'adapta a la carretera.